El dia de la República Catalana, jo, esclar, estàvem a casa i nosaltres teníem ràdio, una ràdio molt d'allò, però ja teníem ràdio. I aleshores, per ràdio, el meu avi va sentir, a casa vam sentir doncs, que hi havia la República Catalana, etc., perquè doncs, a Madrid encara no es havia proclamat la República, però sentir doncs, que el rei s'havia anat i que ja s'havia anat i tal, i que es havia proclamat la República Espanyola, aquí, per via de l'Ajuntament. Aleshores, en Macià va proclamar la República Catalana. Aleshores, al sentir això a la ràdio, diu, vull anar, perquè a més era amic, el meu avi, perquè eren del mateix lloc, eren de Cambrils. O sigui que els coneixien, a més, el meu avi. I aleshores diu, perquè l'avi, li deien l'avi, a Macià tothom li deia l'avi. No li deien, no sé, Macià ni el president, l'avi. Era l'avi, perquè era gran i era l'avi. I deia, l'avi acaba de proclamar la República, no sabia quina. Està proclamant la República, no sé què, i anem. I me'n vaig allà, agafo el gorra, jo vaig dir, Cavi, jo vull venir. Diu, va, noi, a mi em deia sempre noi. Va, noi, anem doncs, anem, sí, vine. I aleshores vam venir. O sigui que això d'aquí, que jo, esclar, no em veig perquè, veus, agafa la gent mitja plaça. Agafa mitja plaça, això. Jo estava aquí, més cap aquí, o sigui que mirava el balcó així. Hauria de mirar així, perquè estava aquí sota mateix, que no agafa això. Aquí agafa la plaça, però aquí hi havia molta més gent encara. I aleshores vaig dir això. Però quan nosaltres hi vam anar-hi, clar, ja era aquesta. O sigui, entre una cosa i una altra eren les 2 i pico. Però el Francesc Macià va proclamar la República diverses vegades. No una sola vegada. Ell a les 12 i pico, quan... Bueno, ara t'explico d'allà, no? Vale, si anem a... Perquè ell aquí, a la República Espanyola, es va proclamar una hora i pico abans que Madrid. I va ser perquè hi havia un company, que era l'alcalde accidental, perquè no hi era, em sembla que era l'Aiguader, aleshores, no hi era, era l'alcalde accidental. Però ell, al sentir que el rei, Alfons XIII, se n'havia anat d'Espanya, clar, hi havia una confusió, no se sabia. Però al saber que ell va dir, el rei s'ha anat, doncs va, i va posar la bandera republicana i va proclamar la bandera a la República Espanyola, saps? Aleshores, en Macià, quan va veure que es posava la bandera republicana, a l'Ajuntament, ell va dir, què carai, ara és el moment, doncs. I va agafar i va posar la bandera catalana i va proclamar la República Catalana. Com que s'acabava de proclamar, i era molt roig, no hi havia gent. Però ell va sortir, va posar la bandera catalana i va proclamar la República Catalana. Aleshores està clar, com que hi havia poca gent, va entrar. Al cap d'un rato torna a sortir i va veure una gent, això, catalans, i va tornar a proclamar. O sigui que la República Catalana es va proclamar diverses vegades. Però, esclar, a mica que anava venint la gent. Fins que jo em recordo que com estava la fotografia aquí, i el rellotge. Eren les 2 ja, o sigui que des dels 12 i pico va sortir. Esclar, va anar, la gent va anar, i va proclamar la República Catalana diverses vegades. Per això és que amb unes fotografies dius, a la República Catalana no hi ha gent. En canvi, després n'hi ha més, i fins a l'última hora, les 2, que esclar, la gent va anar a... Això passa al Barça, no? Quan els copes que la gent, doncs, cada mateix va fent, no? Però al principi no hi ha gaire gent. Bueno, doncs aleshores ell va proclamar la República Catalana.